Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metatec Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metatec Sinov, en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bona nit, de nou un dia marcat per la estabilitat, sol des de primera fins a última hora del dia, temperatures fresquetes per la nit van pujant al centre del dia, les màximes han estat al voltant dels 20 graus a bona part de la Safor i de cara a les pròximes hores tenim alguns canvis, seran ràpids, passatgers, però demà de vesprada podem tindre una vesprada prou animada fins i tot amb algunes tronades. Començarem veient imatges d'avui que es mostren l'estat de la mar, a vora mar de la platja de Gandia, amb temperatures 12 de mínima al voltant de 20 graus de temperatura màxima. La següent imatge es porta també a la mar mirant cap al sud, veiem el Montgó, el perfil del Cap de Sant Antoni, el riu Serpis al seu pas per la capital de la Safor i l'eixida del sol de Gandia, veiem que semblava que el sol volia jugar al bàsquet. La veritat és que avui no tenia massa impediments perquè el cel ha estat completament ras, completament lliure de núvols, com veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat. Des de primera hora del matí hem tingut alguns núvols a l'extrem nord de Castelló, acompanyant aixòs vents de mestral que han donat algunes ratxes entre 30 i 50 km per hora. Després, aquesta franjeta de núvols a partir de migdia s'ha passejat per damunt de la Comunitat Valenciana, afectant les comarques més centrals. Després han arribat a tocar zones de litoral, però han acabat passant de llarg i no han tingut massa influència en les temperatures. Unes temperatures mínimes que per la nit han pujat lleugerament. Encara trobem alguna gelada puntual en les zones més interiors i més altes de Castelló. I passem a temperatures de 2, 3, 4 graus en totes les zones més interiors i nord de València i en algun punt de l'interior d'Alacant. A les comarques més centrals trobem temperatures al voltant de 5, 9 graus i a tota la línia de costa i en un punt del prelitoral les temperatures que han quedat entre els 10 i els 13 graus. Així a la Safor les temperatures a la zona de la franja més costanera han quedat les mínimes entre els 10 i els 12 graus i en les zones més altes i més interior entre 5 i els 8 graus. Les temperatures màximes també han pujat 1 o 2 graus respecte als valors d'ahir. Pràcticament a tota la comunitat, a tots els observatoris, trobem valors per damunt o al voltant dels 20 graus i només en una estreta franja de l'interior trobem temperatures una miqueta més fresquetes entre 16 o els 17 graus. Les temperatures més altes, això és 23 graus que hem tingut a Xàtiva, també 23 graus a Elx o és 24 graus de màxima que hem tingut a Orihuela. A la zona litoral de la Safor temperatures entre 21 i 22 graus les més altes. Fem una xicoteta pausa i tornem en la previsió. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. I en la previsió hem de fixar-nos en les capes altes de l'atmosfera per a veure aquests canvis que esperem demà, especialment a partir de migdia. Tenim un embolsament d'aire fred a 5.500 metres d'altura,
20 graus per la Vall de Xero, fins i tot 25 graus per la Vall de Xero, just a la vertical de la Comunitat Valenciana, i això farà que, tot i que el dia començarà amb sol, acabaran eixint núvols d'evolució a partir de migdia. De fet, tenim altes pressions que des de la zona sud-oest de Gran Bretanya afecten tota la península ibèrica i ahí tenim eixa línia d'inestabilitat que és un reflexe del fred en altura. Això es traduirà en un horatge inestable, especialment en les zones del centre del sud-est de la península, on a partir de migdia de vesprada creixeran nuvolades i deixaran algunes tronades que després avançaran cap a l'est. També algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, podrà registrar-se a la zona del País Basc, alguna nevadeta al voltant de 1.300-1.400 metres al Pirineu i també algun ruixat de vesprada a Catalunya, al nord-est de la península. Així a la Comunitat Valenciana, cal esperar demà un matí assolellat, apenas alguns intervals de núvols en començar el dia en zones de litoral i algunes boirines en zones de l'interior. Però a partir de migdia veurem com en zones de muntanya els núvols van creixent, van guanyant energia i esperem que comenci a descarregar ruixats i tronades. En principi, les zones més probables, les zones més interiors de València i també d'Alacant, sense descartar també alguna tronada, algun ruixat en les zones de muntanya de Castelló, a mitja vesprada afectaran les comarques del centre i a última hora de la vesprada podran tocar zones de litoral. Les més favorables, les zones després de creuar la zona de les Bètiques, de la zona de l'Alcoià o del Comtat, puguen arribar a punts de la Marina o també de la Safor. Els vents fluixos, encara una miqueta de mestral cap al nord. Dijous recuperem el sol, recuperem l'estabilitat, pujaran les temperatures, un dia assolellat, de nou amb presència de núvols baixos a la costa i també a última hora del dia, divendres i el cap de setmana, tot pareix indicar que l'oratge es mantindrà estable, assolellat i fins i tot el cap de setmana pujarien les temperatures. Agrosafor, con Rundú, Sangó i Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metatexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metatexinov, en Agrosafor.